Ei, Pep, Hola! què farem avui aquí? Mira, he preparat un experiment per parlar dels gasos nobles. Ah, Perquè els gasos nobles varen ser un dels últims elements de la taula periòdica en ser descoberts. I és perquè, com diu la seva paraula, pràcticament no reaccionen en res. De fet, hi ha l'heli, que feia molt de temps que s'havia descobert, cap allà als anys 30, però s'havia descobert curiosament al Sol i no s'havia trobat a la Terra. Però avui presentem un element molt senzill, que és aquesta bombeta, i que conté a dintre un gas noble. Conté concretament argó. L'argó el que fa és que evita que el filament aquest de tungstè, que es posa incandescent i per això fa llum, reaccioni amb l'oxigen de l'aire i s'acabi fent malbé, s'acabi rovellant. Aquí hem preparat aquesta bombeta que té un forat. I ara l'encendré un moment, perquè veiem tots que aquesta bombeta crema. Fixa't que aquesta bombeta, mira, ara en aquests moments, veus que està fent uns fums? Això és perquè al moment de fer el forat en aquesta bombeta hi ha entrat una miqueta d'aire. I ara el que farem serà treure aquesta cinta adhesiva que hi he posat a veure què passarà ara quan l'encenguem. i deixarem que entri l'aire i, de fet, que marxi el gas noble que el conté. I per tant, Ha el durat tungstè ben poc. s'ha fos. El tungstè s'ha fos. I això és perquè, veus aquí, és un filament molt i molt prim. Al reaccionar amb l'aire s'ha trencat aquest filament tan i tan prim. Aquest experiment ha durat ben poc. Però en tenim un altre de preparat, on també intervindrà el gas noble que conté aquest embolcall. Molt bé, molt bé. Fem-ho? Fem-ho. Per això farem servir un microones. Un microones? Sí, senyor. Mira, Com és? Què farem aquí? ara veuràs. Aquí tenim una altra bombeta, Sí. perquè aquella ja se'ns ha fet malbé. En aquesta bombeta segueix havent-hi aquest gas, que està a una determinada pressió. Que és l'argó. Que és argó. Molt bé. Nosaltres ara posarem la bombeta dintre del microones i l'energia d'aquestes microones serà suficient com per transformar aquest gas en plasma. En plasma. I què és el plasma? El plasma és un gas ionitzat. No sé si has vist en alguna botiga que hi ha també unes bombolles que quan hi poses el dit a la vora surt com un raig. Sí, com uns llampecs. Doncs, com uns llampecs, doncs allò també és plasma. És I ara plasma. veurem si som capaços de fer plasma amb aquesta bombeta. Vinga, doncs, som-hi. Provem-ho? Provem-ho. Vale. Vinga, el posem a dintre i tanquem les llums perquè es vegi bé. Uau, has vist, Pep? Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, Mira. S'ha generat plasma dins de la bombeta. Oh, i mira, Mare de Déu. s'ha acabat patant la bombeta. Ara, com és natural, aquest microones ja no el podem fer servir per menjar. Esclar que no, i tant. Per tant, si algú vol provar de fer aquest experiment, que el faci amb un microones que no sigui per el de casa. I tant. Ho provem amb alguna altra cosa? Ho podem provar amb una altra cosa? I tant, mira. Aviam, què més tens aquí, Pep? El gas que hi ha dintre del fluorescent no és argó. No és argó. No, té un gas que és mercuri a baixa pressió. Per això els fluorescents no s'han de trencar, perquè s'allibera mercuri, que és un element molt tòxic, sobretot pel medi ambient. Però aquí podem fer aquest experiment i intentarem que aquest fluorescent brilli. Provem-ho? Vinga, som-hi, a veure si fem plasma dins del fluorescent. També apagarem els llums, Pep? Molt bé. Apaguem les llums quan tanquem la porta. Sí que s'encén, sí. Molt bé. Es veu bé, el color que fa. Bueno, Pep, hem vist una llum blanca Sí. i una mica blava, també. Sí. Hem vist plasma, però hem vist la llum típica dels fluorescents. De fet, el fluorescent a dintre seu té una capa de color blanc, que és aquesta que veiem, que recobreix aquest tub. De fet, la llum del fluorescent és ultraviolada i, per tant, no la veuríem. Però aquesta llum fa que brilli aquesta capa de dintre, que no és altra cosa que fòsfor. I per això veiem la llum que fan els fluorescents que tenim a totes les cases. La llum blanca. Bé, amics, esperem que us hagi agradat aquest experiment amb les bombetes i amb els fluorescents. I ja ho sabeu, us esperem al proper programa. Fins al proper. Com sempre,